Insar Esport és una oportunitat. Insar Esport és pujar l'autoestima a aquests joves i aquestes joves. Insar Esport és crear xarxa entre el tercer sector social i el tercer sector esportiu, també amb les administracions. Insar Esport és il·lusió. Insar Esport és treball en equip. Aquest any a Insar Esport comptem amb la col·laboració de 14 federacions esportives. Això vol dir que tenim 14 esports, 13 que es fan a la província de Barcelona i un que és rem que es fa a Banyoles. Llavors estem molt contents perquè la projecció del projecte va cada cop en augment. Aquest any participen 150 joves de diferents municipis de Barcelona i un grup de joves també de Banyoles que fa el projecte allà. Venen de 15 països diferents. Nosaltres som absolutament inclusius. Tots els joves que vulguin entrar al projecte poden entrar al projecte. Encara que no parlin bé l'idioma, encara que no tinguin els papers regularitzats, encara que tinguin dificultats a l'aprenentatge, nosaltres incluïm a tots els joves en aquest projecte, no deixem a ningú fora. Nosaltres necessitem, per fer el projecte, el suport econòmic. El suport econòmic el tenim per part d'empreses, per part d'administracions, per part de fundacions, també. S'ha de donar suport a Insar Esport perquè Insar Esport és un programa que dona oportunitats als joves i els joves són el motor d'una societat. S'ha de donar oportunitats als joves que estan en risc d'exclusió, als joves que ho tenen més difícil, i això és el que fa Insar Esport.